Ei, què passa? Com esteu? Bueno, benvinguts a un nou vídeo, a una nova entrevista. Avui tenim una convidada molt especial perquè no estem parlant ni d'una cantant, un artista, parlem d'una creadora de contingut com és Maria Mandarina, que ha tingut el plaer de vindre i canviar un poquet de tipus de convidats. No serà l'última creadora de contingut que tindrem pel canal, així que jo crec que ha creat una entrevista molt xula i vos la deixo a continuació per a que m'ho digueu. Així que no res, vos deixo en l'entrevista. Bueno, pues avui tenim a Maria Mandarina. Benvinguda al canal, com estàs? Molt bé, molt contenta, la veritat. Un poc cansada. Segon debat pega dur, però molt bé. És la primera convidada que no és artista, cantant ni música, però... Mare meva, m'has posat al nivell d'Ester, això és molt fort, Música. La gent veurà l'entrevista d'Ester i després me veurà a mi. I dirà, qui és aquesta picona? Però bueno, que il·lusió. Espero no ser l'última, també t'he dic. Esperem que no, ja tenim parlat per ahí alguns creadors de contingut que volen Bueno, bueno, anem a començar en la pregunta, la més complicada que sempre faig al principi, que és qui és Maria Mandarina? soc jo. Vale, gràcies. No, és broma. Pues a veure, jo soc una xicona de Crevillent que estudia segon debat, per sort o per desgràcia, tinc 17 anys. Res, pues en veritat soc bastant cutre. El que passa que un dia vaig fer un vídeo, a la gent no li va parèixer cutre i des d'aquest moment pues, crec contingut en xarxes, també, he estat en la tele, he guanyat un 310, què més? Pues res, pujo vídeos, tinc un podcast però no l'utilitzo, tinc Twitter, tinc Instagram i res, he comentat per ahí que els meus vídeos són graciosos, però bueno, això ja te pots riure de mi o en mi, ja és la vostra decisió. I res, en veritat, poc més a dir, no tinc res més interessant que dir. I com vas decidir, com vas tindre la idea de fer aquest primer vídeo? Pues, a veure, jo porto fent vídeos tota la vida. Jo sóc la típica que des de ben menuda li agrada editar i fer vídeos. Entonces, un dia jo seguia Pitxat i a Cabra Fotuda, me'n recorde, i vaig dir, ui, parla en valencià, ui, tu estàs molt viciada a la fúmiga. En aquest moment estava molt viciada a la fúmiga, ara també, però en aquest moment me va pegar molt fort. I vaig dir, i si comences a xerrar de música? I després vas pensar, ai no, que vergonya. I després vas conèixer Aitor i va ser com a, oh, ell ho fa. I res, vas pujar diversos vídeos, però un dia vas pujar un top 5 de la fúmiga, se va fer molt viral, molt viral a lo que jo era en aquest moment. Recorde tindre 2.000 visualitzacions i tornar-me loca, ja és el que tinc de normal. I res, i a partir d'aquest moment vas començar a fer vídeos de música i després pues, vas fer vídeos absolutament de tot el que se m'ocorria. Però el primer vídeo que vas fer va ser comentant les campanades d'Apunt quan les va presentar Eugeni Alemany, fa 3 anys, este gener farà 3 anys. Aquest vídeo és molt penós. Està pujat, el podeu veure, està publicat, però és molt penós. No, està gravat aquí, en este fons, i és prou penós. Anem tots a veure aquest vídeo. Sí, ara li pujarà les visualitzacions a aquest vídeo moltíssim, però bueno, aquí veu que he evolucionat i que pues, he millorat. Espere, si me veu igual, espere que no. Jo, sí que és veritat que ho comentes, jo crec que te vaig conèixer per el vídeo de top 5 de la fúmiga, que va aparèixer no sé per on, però el vaig veure. Sí, és que com en eixa època la fúmiga no era tan famosa, bueno, que ara són prou famosos, però en eixa època tipo, cantaven La Mujer de Verde en els concerts, no eren ningú comparat en ara. Aleshores, com a que crec que la Fúmiga me'l va compartir per Twitter, me sona moltíssim que la Fúmiga m'ho va compartir per Twitter o algo. Aleshores, molta gent que ja escoltàvem a la Fúmiga me va començar a seguir en aquest moment. Però sí que és veritat que me va pujar a lo millor en un dia 50 seguidors i la gent demanant-me vídeos. Jo lo que no, als 3 seguidors sempre, me donen igual, lo que no admetia era com a, m'estan demanant que faig a més. I jo, tota il·lusionada, fent els top 5 d'Auxili, el d'Auxili se va fer molt viral també. I després pues, a la gent li vaig continuar molant i se va quedar, perquè perfectament quan jo a mi me donava por fer vídeos d'altres coses, perquè dia, a la gent no li va agradar. I res, sí que li va molar.
normal, saps? Però en aquest moment era com a... Imagina't que no li mola, tal... Però jo no volia basar el meu contingut de música, la veritat. Ara és quan talles, en plan talles, vale, ja està. Vamos. S'ha acabat. I d'on naix el nom de Maria Mandarina? La pregunta del millón. Crec que és el que més m'han preguntat en 3 anys, O sea, ojalà fora altra pregunta, però realment és perquè jo en Instagram vaig veure que una random, no sé ni qui és, se deia Paula Papaya. I jo vaig dir, hòstia, si ja és Paula Papaya, jo sóc Maria Mandarina. Però la idea estava ahí. I un dia, en quarantena, jo me deia abans Maria amb punt, perquè jo no sóc Maria en castellà, sóc Maria en valencià. I un dia vaig dir, este nom no el sap pronunciar ningú, la gent no sap llegir, vaig a canviar-me-lo. I com ja estava començant a crear contingut i tal, vaig pensar, a veure, això va serio, perquè ja tens 200 seguidors. Tio, por favor. Entonces vas dir, pues Maria Mandarina. Ara, podria dir que m'arrepentisc un poc, perquè la gent me diu Marina, la gent suposa que me flipen les mandarines, exclusiva, m'agraden, però tampoc és una locura. Pues la gent me regala mandarines, això és graciós. Me compre coses taronges tot el rato, però ara és el que tinc, tipo, no m'arrepentís tampoc, però sí, a lo millor m'ho haguera pensat 2 vegades. Abans de decidir-ho. Te perseguirà per tota la vida, ja. Sí, totalment. Ho tinc claríssim. I com diries que ha sigut la teua evolució en quant a contingut que crees des d'aquell primer vídeo de les campanelles fins ara? Buah, pues... Bàsicament he fet el que m'ha donat la gana, com m'ha donat la gana i tot el rato. O sigui, sona molt tal, hago lo que quiero, però és que realment també va haver com un punt d'inflexió que recorde que era com a vale, pots parar de fer vídeos de música i pots xerrar i lo de posar-me davant d'una càmera a xerrar i tal, és que a mi se me dona bé, però sí que és veritat que si tu veus els meus vídeos se veu l'evolució i també diria que un punt va ser gravar en el Feslloc perquè va ser com a, hòstia, a la gent de veritat me coneix i li fa il·lusió perquè llegiré els meus vídeos. Recordo el Feslloc com a un xute d'energia i ja pues, també el fa poc començar a pujar stories a Instagram xerrant perquè a mi la gent del meu poble me dona una vergonya. Mira, jo no podia. Jo recorde la primera story de jo veient qui del meu poble l'havia vist i posar-me molt nerviosa. Però bueno, ara ja me dona menys vergonya. Però sí, o sigui, jo diria que ha sigut molt... Per a mi m'ha passat molt ràpid. És que l'altre dia assimilava que porta 3 anys i 3 anys és que és moltíssim. O sigui, a mi m'ha acompanyat les xarxes durant tota la meva adolescència i segurament la meva joventut, perquè ara això, jo no vull parar de fer-ho. O sigui, vas començar en 14 anys. I 14 anys. Jo ara veig els xiquets de 14 anys i pense, joder, però és com que jo vaig començar així, saps? I continuo sent la més menuda, crec. O per ahí, estaré ahí. No hi ha ningú que estigui començant ara en 15... Començant no, però el podcast d'Agres i Dolces, el forn de 4 persones, i una d'elles és Aitana, que té una image que jo, i en el Feslloc la vas conèixer jo, en plan, ai tal, no sé què, les més menudes, les cantos... Però res, que jo crec que comença gent més major, però perquè també jo crec que, sincerament, va sonar molt raro, però dona molta vergonya ser, perquè no és el mateix fer-te influencer en 20 anys que en 15. O sigui, els problemes t'apareixen un món, a la meva edat els problemes són un món i el tindre una bona classe social és prioritat. El que passa que jo me va donar un poc igual. Bueno, no vaig a ser hipòcrita, havia moments que dia, joder, però la veritat que m'ha portat més coses bones que altra cosa i se nota que la gent del meu poble ha passat de riure a la indiferència a l'admiració, a hòstia, que guai. I això mola molt perquè la gent
de la teua edat ha madurat en tu i també ha madurat la seva visió cap a una cosa diferent. I això està molt guai. Tremenda etapa, per a una pregunta, mare meva. Abans comentaves el Premi 310 que vas guanyar. Com vas viure això? Te ho esperaves? No, a veure, jo me vas presentar als 310 i vas dir, recorde, quan estava fent el formulari, me vas presentar jo, me va presentar algú. És que era la tercera vegada, me vas presentar, no, este any no me vas presentar jo, però quan me vas veure, a veure, no, fa 2 anys vas dir, última vez que me presento, i no va ser l'última, i menys mal, i ahir a la tercera, jo me vas veure ahir ja en la llista. Crec que no vaig escriure jo, potser ara 310 vull dir la captura de que vaig escriure, no me'n recordo del moment exacte. I vas dir, joder, macho, altre any dir-li a la gent que me vote, que perea, no sé què, perquè ja era mobilitzar a tota una societat, era mobilitzar a ma germana, als amics de ma germana, als meus pares, als de la banda, a tot el món. I jo vaig dir, mira, vamos a intentarlo. Entonces, sort que tenia que conec a molta gent i aquesta gent conec a molta gent. Entonces me van començar a votar. Això és sort. Això no és ni que eres més bona ni que eres més ruïna. En el meu cas, jo considero que faig un contingut acceptable per a guanyar un 310, però això no significa que tots els que se van quedar en el top 5 ho facin. Opinió meva, sacar clip, tirar-me mierda. Perquè això és una votació popular i no se queda en el top 5 qui millor ho fa. Se queda qui més li voten i qui més amics té. Jo vaig tindre la sort de tindre molts amics, la veritat, i vaig estar en el top 5. I jo quan vaig estar al top 5 vaig dir, tinc molt clar que puc guanyar. No per res, sinó perquè confio en el que faig, confio molt. Entonces jo vaig dir, tinc molt clar que puc guanyar, però no vaig a flipar-me perquè pot passar o no. I jo recordo la setmana abans dels 310, preparant-me el discurs, tipo, hermano, es que estar ahí es Smoking Souls. Estar ahí la fòbia. Jo estava molt nerviosa. Total, que aquest dia no vaig anar a classe. Recordo anar-me'n jo soles en el Renfe, a València, tal, vaig anar en Rocío Camparades, Rocío Cano, a fer una cervesa a Benimaclet i li vaig dir, Rocío, te lleig el discurs, tal, li vaig llegir el discurs, li va molar molt, i res, vaig anar a casa dels meus iaios a dinar, crec, perquè els meus iaios són de València, me vaig arreglar i vaig anar. I jo ja tot el món estava molt confiat en que jo anava a guanyar. I jo ja m'estava subiendo l'ego, no vaig a negar-ho. És que en aquests moments que tens a molta gent dient, uah, tia, tal, no sé què, i jo, va, no us flipeu, no sé què, no sé quando, i de repente arriba la meva categoria. I comencen a presentar i me'n recordo que van dir, el guanyador, i van dir, guanyadora, i jo, vale, ja està, soc jo, perquè jo estava entre que anava a guanyar altra volta la ruta dels esmorzars o jo, i quan va dir guanyadora, jo, va, ja està, entonces van dir el meu nom, jo no recordo com vaig pujar a l'escenari, jo sé que hi ha un vídeo meu, que en primera fila estava el Loren, de Parquineo, Julio Cebolla estava fent fotos, i jo quan vaig passar vaig fer, ué, i hi ha un vídeo meu fet, ué, i res, vaig pujar, vaig treure una fulla de llibreta putrefacta. És que si veu el vídeo se veu la fulla de llibreta. Vaig llegir el meu discurs, me'l vaig inventar la meitat perquè estava molt nerviosa. No arribava a l'atril, me vas tenir que posar de puntetes. I res, després va ser de les millors nits de la meva vida. M'ho vaig passar superbé damunt. Era com que tot el món estava feliç de que haguera guanyat i jo també, lògicament. I res, per a mi va ser com que de repente l'Ajuntament del meu poble, l'alcalde donant-me l'enhorabona, la meva banda pujant publicacions, tenia com a 100 persones que m'havien parlat en plan, buah, enhorabona, no sé què, i era com no, això no és real. I després vaig estar tot el viatge de València a Crevillent mirant el 310 en plan, esto está pasando. Perquè, clar, és que l'any anterior el va guanyar Cabra Fotuda, i després jo, o sigui, no ho entenia. I el cas, però molt agraïda, i també en 310 molt agraïda perquè, després vas gravar en l'Squad i tal, i en tota la gent que va votar, sobretot, perquè és el que dic, si no te vota ningú no arribes. Però res, va ser com una cosa molt forta pel simple fet de que, joder, tinc 17 anys i tinc un 310 igual que Smoking Souls. És que poso Smoking Souls d'exemple, però és que és el meu grup preferit. O un 310 igual que Cabra Fotuda, o igual que La Fúmiga. És que és molt surrealista. O que la ruta dels esmorzars, que és que
poses qui m'hi poses, vaig admirar-ho. I clar, jo vaig eixir i vaig veure el percal de jo en el 310 i de sobte mire i Simó Quinzós també en un 310. Me gire i esta persona que també admire també en un 310. I jo en plan, esto lo está pasando. Els encursats de Pego en un 310. O sigui, jo així no l'assimilava. Res, va ser una nit molt guai i molt agraïda. Va ser molt, molt guai. I encara no ho assimile. Estic ahí en el corredor i quan passe me quede mirant el 310, tipo, què és esto? I ja, jo crec que és la veritat. Després de tot el que va ser aquella nit, què penses de que el que més se va comentar va ser la fulla de llibreta? Pues me pareix superguai perquè és que realment tot el món el va fer en el mòbil, però és que jo és el que vaig dir, jo el discurs el vaig fer en classe. O sigui, més natural no podia eixir. I després no sé qui me va agafar el discurs i me va dir, està ple de faltes d'ortografia. I en la fulla, és que no estic en el meu quarto, però la tinc guardada, la fulla, si te fiques, o sea, en la dreta tinc apunts de classe, tipo, és lo més natural que podria haver tret. Entonces, no, és que me dona exactament igual. Dime tu qui ha guanyat un 310, qui va guanyar un 310 siguem menor d'edat. Pues jo crec que poca gent. I qui va fer un discurs en una fulla de llibreta que damunt ni era meu, era robat. És que pues jo va ser el que me vaig fer el dia anterior. O sea, jo en ma casa no podia posar-me sèria. Entonces, en classe, tots els meus companys, tipo tal, i sin caras, i jo, bueno, pues vaig a fer el discurs, i jo en classe, mentre el de castellà explicava, jo fent el discurs. I se va comentar molt, la veritat, perquè luego vas veure tuits també de la fulla de llibreta, ja. Després Artur de la Fúmiga, ja, la fulla de llibreta. I jo sincerament creia que no, ningú anava a fixar-se, però me dona, o sea, és el que vaig fer. Tipo, com t'he dit abans, vaig fer el que me va donar la gana quan me va donar la gana, literalment. I fent el que t'ha donat la gana, has arribat a ser una de les creadores de continguts referents del País Valencià. Això diuen. Això diuen. Què podries dir-nos de lo millor que has tret de tot este camí? A veure, lo millor que he tret jo diria que és la gent sobretot i les experiències, perquè és el que he dit, crec que, o sea, no pare de repetir la meva edat, però és que realment me veig molt afortunada de siguent tan menuda, jo que sé, poder haver treballat en la tele, poder haver estat en l'esquad, jo que sé, poder haver anat a la ràdio, perquè realment crec que soc de les úniques persones que ho ha pogut fer en tant... O sea, posaria la mà en el foc de que he sigut l'única persona que ha treballat en la tele tan jove del País Valencià. És que posaria la mà en el foc, perquè és que però realment són oportunitats que te venen gràcies a que tu t'ho vas estar currant, però també per sort i perquè te venen i ja està. I la gent, és que tot el món me passa molta edat, però és que són com els meus pares, tipo Aitor, per exemple, sempre parlo d'Aitor, però és que jo, Aitor, és que és mon germà, o sigui, sé que és un germà Loren i ma germana és la Eva, però Aitor és mon germà, o sigui, jo parlo amb ell tots els dies, ojalà viu, és que si visquerem junts, mare meva, ho hem pensat, ho pensem tots els dies, però és que és una confiança i un tal de gent, lògicament hi ha gent que no connecte, que tenim el mateix panorama en comú, les mateixes aficions, però no connectem, però sí que és veritat que ha hagut gent molt maja, gent que hem connectat molt i sobretot el anar a concerts i que te pare la gent a demanar-te fotos, és que jo són coses que intento assimilar-les, però no les assimile, i les experiències i la gent, i de gent no tòxica, tipus gent que te passa algo bo, i encara que aquesta oportunitat se la podrien haver donat a aquesta persona, alegrar-te. Això és lo bonico. I experiències, jo que sé, entrevistar els meus artistes preferits. Jo he entrevistat a Pancho, se vienen cositas, crec, també el conèixer, a gent del panorama i que aquesta gent te conega i te ubique, és molt fort. I jo què sé, també que posen vídeos meus en classes de valencià. És que són coses molt rares, però que això no és de les millors coses que m'ha aportat, que mestres de València, l'altre dia, el 9 d'octubre, estava en un concert del Diluvi, aquí al meu poble, i me paren 3 mestres de València en plan, hola, mos podem fer una foto, i jo, me podries estar posant un negatiu per xerrar en classe, què fas de parar una foto? Però sí, la gent tant de xarxes com la gent fan, la gent que me seguís, tot i les experiències, increïble. És que és molt guai. És que no canviaria per res del món, la veritat. Parlaves d'Aitor,
Tu creus que podeu fer un programa tipus el P7 si se n'aneu a viure junts? Sí, ho tinc claríssim. Jo s'ho dic molt, Aitor, que el dia que fem algo junts, tipus algo guai, junts, sèrio, de continuïtat, es rebenta el panorama, perquè som dos persones que a part de portar-nos bé, tenim una forma de pensar i de tindre idees i de treballar molt pareguda. Tipo, seria el típic que si aniguera a la meva classe me posaria a ell per a fer treballs de grup, perquè realment crec que treballem molt guai i ens coneixem molt i sabem com treballem cada un, i perquè no vivim prop, però el dia que visquem prop, Aitor, hem de fer-ho, perquè és que també tenim moltíssimes anècdotes que contar i ja quan vam fer un vídeo junts, que està al canal d'Aitor, si el voleu veure, tota la gent tipo, ja, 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 no sé què, i això, hem de dir que ens van convidar a un podcast junts i vam dir que no, perquè no ens agradava el tema. Ens van dir, xerreu d'esto i vosaltres no. I això, però sí, jo crec que faríem molt bon equip. I si no, sincerament, és que me donaria exactament igual perquè per a mi estem fent projectes per separat, però per a mi estem treballant en equip. Tipo, li passa algo bo i és com si me passara a mi i a la inversa. O sigui, sona molt nyonyo i si parle 10 minuts més d'esto ploraré segurament perquè li vull molt, però és que és així, és un treball per separat, però en un que si reps algo és algo comú, totalment. És molt bonico, la veritat. Que bonico, el que estàs dient. I ja. Al principi de l'entrevista dies que no volies dedicar-te a parlar de música, però este canal va de música. Vale, però si he de parlar de música, parle, m'encanta. I anem a forçar-te un poquet a parlar de música. La primera pregunta musical que tenim és quina música escoltaves quan eres menuda? Que vergonya, que vergonya. Jo escoltava música de Disney Channel, tot el rato, però de Disney Channel i no parava. Després de menuda, també escoltava molt, Queen m'agradava molt, m'ha agradat tota la vida, Dorian també m'ha agradat molt, m'ha agradat tota la vida, però és que escoltava, havia una sèrie en Disney Channel que a tu te pillarà molt major ja, lo siento, però és així. La gira, que se deia La Gira, que era increïble, era el més cutre del món. Jo me sé totes les cançons i continuo escoltant-les. Què més escoltava? És que escoltava les típiques cançons que sonaven en la ràdio. M'agradava molt Cadena Dial. Jo recordo anar al col·le en Cadena Dial. Entonces me sabia totes les cançons de Malú, de Pablo López, i me'ls continuo sabent. De tal, luego va començar la meva època escoltar Disney, escoltar de tot, i després me va molar molt de Sweet California, que era 3 xiques que tenien el moño tintat i cantaven, ja està, no tenien més. Jo loca en Sweet California. I de menuda escoltava els cantajuegos, però així de major tenia bon gust, Jo ara ho pense i tenia bon gust, però també és que tinc una germana major, això fa molt, perquè escoltava la música que escoltava ma germana, que ma germana li donava per escoltar indie, jo escoltava indie, perquè era el que sonava en el cotxe. Després en el cotxe m'han posat molt de Mecano, Fangoria m'han posat molt, què més? Hombres G m'han posat molt, és el que sonava en el cotxe també, i jo m'he criat en això, la veritat, i també m'he criat estudiant música en la banda, o sigui, m'he criat en Hombres G, Mecano, el que escoltava ma germana i poc més, sincerament. Avui en dia, quin diries que és el gènere que més escoltes i el que menys? A veure, jo és que m'agrada molt, ara li estic pegant molt fort a l'urbà, en la música, en figaflaues i tal, però és molt variat, hi ha dies que escolte també Esther, ahir per exemple vaig estar tota la vesprada escoltant Esther, Smoking Souls, que jo diria que és rock, no? També escolte molt, però depèn el dia, saps? Per exemple, temporada moros i cristians sols escolte marxes mores i cristianes, no vamos a negar-lo, però depèn el dia, però jo diria que el que més escolte és urbà, tant en castellà com en valencià, perquè Bad Bunny també m'agrada molt, Zetangana també m'agrada molt, la música de tallets m'agraden molt, i rock també, però és que no me tanque a res, és que ho pense
i no me tanca res. Després hi ha temporades que me pilla per el rap i me pilla. És que, no sé, m'agrada molt tot i la música xina, tipo, jo li dic música charanguita, però no sé quin estil és, tipo la fúmiga, en instruments de vent, saps? La pegatina, tot això, pues m'agrada també molt. Lo que me poses jo t'ho balle, jo no me cierro nada. Apuntem que escoltes tot. Algun grup que tingues pendent veure en directe, que perquè sí han pogut veure? Pues... espérate. A veure, és que he vist molts grups en directe, ara que ho pense. Però el que sí que m'agradaria seria veure a Marala altra vegada, perquè es vas veure en la plaça de Bous i van cantar com a 10 minuts, perquè era este concert que anava tot ràpid. I Marala no s'escolte, tipo, no vaig anar de superfan perquè no les escolte, però vaig quedar superloca, tipo, vaig flipar en les harmonies de les veus, com ho fan tot, no sé, m'has quedat super radiant, entonces m'agradaria tornar a veure-les per a realment gaudir d'un concert i que sincerament amb poca gent, perquè la plaça no vas poder gaudir realment de lo que era i vull tornar a escoltar-les perquè va ser 10 minuts, tipo, no va ser més. I és que de més he tingut molta sort perquè he anat a tots els grups que m'han agradat, he anat de concert. El que passa a Figaflaues i a la Mosca m'agradaria moltíssim, però moltíssim, tipo, molt, però a nivell de anar, sentar-me i gaudir del concert, Marala, és que flipe. Crec que és Marala, a veure si m'estic... És que canten així harmònicament, és Marala, no? Era Marala, sí. Vale, és que m'ha pegat un lapsus, tipo, sé que canten al final de Llepolies, però no sé nada más. I això és perquè crec que és un grup que posar-me-lo en els auriculars no m'agradaria, perquè jo soc molt més d'anar a tope tot el rato, però en directe m'encantaria veure-les i realment estar atenta al concert, no estar dispersa, realment sentar-me en una cadira i que me canten, ja està. M'has quedat en ganes de més, la veritat. O sea que veniu per el superfan. Sé que no depèn d'elles, però jo lo suelto. La veritat és que sí, van tocar 10 minuts a la plaça de Bous i crec que se van quedar tots parats mirant-les. Sí. I després la gossa sorda, que torna. Si torna, pues, ja no estan, però si torna, pues, m'agradaria veure aquest concert perquè, clar, jo vaig començar a ser així un poc més... escoltar més música, tindre més personalitat i ells ja s'havien retirat fa anys. O sigui que els 10 minuts d'aixòs de la plaça de Bous i me'ls vas passar plorant de l'emoció, va ser com a... Esto jo creia que no iba a passar nunca. Recordo, dels moments també més bonicos de l'any, va ser preciós. Ojalà que tornen, encara que Alex Seguí ha anunciat un projecte en solitari ara. Bueno, se lo aceptaremos. Veremos a ver qué tal. Haremos un top 5, a ver qué tal. Ya se cuece. Vinga, va, acceptarem el projecte en solitari. Ens recomanaries algun artista poc conegut? Sí. Hi ha un grup d'ells que se diu Extensores Automàticos que ha fet una col·laboració en Josep Nadal per a que així no ja vos crida l'atenció, però hauria de cridar-vos l'atenció ja, perquè és un grup que a mi me recorda molt a La Raïz, a La Fúmiga, tenen un estil molt guai, en directe crec que és dels millors concerts que han anat este any. Vaig anar el dia 8 d'octubre, o sigui, el tinc molt recent, i bàsicament, com tenen poquetes cançons, canten La Gossa Sorda també, canten Smoking Souls, per tot el que va passar en ells, de que es van censurar i tal, a partir d'aquest moment canten Smoking Souls, canten Habaneres d'ells i Habaneres de Crevillent, punt a favor. No sé si canten sempre Habaneres de Crevillent, crec que sols els van cantar perquè van vindre, però la veritat que és un grup molt poc conegut, però que sonen molt bé, i no és perquè siguin d'ells i tal, és que de veritat que jo vaig començar a escoltar-los, perquè venien al concert i vaig dir, mira, vaig escoltar un poc i ja està. I en
en directe me van molar el doble i tenen cançons molt xules. És que escolteu-los, luego si no us agraden tant, però escolteu-los perquè molen molt. I és el que li vas dir que vull gravar en ells, perquè realment pense que tenen dues opcions, o fracassar o pujar a la fama moltíssim, i espero que siga pujar a la fama perquè realment som del sud. Això ja és com a referents, perquè ja és complicat tindre bolos per aquí i tindre tal. Canten molt bé i sonen en directe molt bé. La meitat, o sigui, crec que la majoria han anat al conservatori, que no és que siguin, que no dic que els aficionats no siguin bons, però que és qualitat, és bo, i les lletres dels cançons són molt reivindicatives i estan molt xules, i en directe, és que si això ja està xulo, en directe van i és una locura, perquè és que m'ho vas passar molt bé. I res, escolteu Extensores Automàticos i seguiu-los perquè són molt guais, és que són molt guais. I són d'Elx, què més voleu? Estàs venut molt bé, jo crec que conforme acabem l'entrevista me'n vaig a... No puc dir res roïn d'ells, és que m'ho vas passar molt bé. Conforme acabem això penso anar a escoltar un parell de cançons. Has dit abans que has anat a un muntó de concerts, a un muntó de grups. Podries comentar-nos alguns concerts que vas viure d'una manera especial? Jo recorde uno fa poc que va vindre Smoking Souls a Guardamar, i no exagere, érem entre 50 i 80 persones, no érem més, en una plaça, en un escenari baixet, no érem més, i va ser un concert superfamiliar perquè era tipus que Carles Casellas xerrava en el micro i ens preguntava com esteu? I nosaltres li diem bé, i ens deia, vale, ja veu que perquè ens escoltava, estava en l'escenari i nosaltres, i baixaven a tocar baix, van tocar Nòmades, mira, jo una ploraera, i jo després vaig anar preguntant a la gent, oi, han tocat Nòmades en aquest concert? I doncs, no l'han tocat, i jo, vale, i va ser molt familiar perquè jo sé que tinc molta sort de que aquí en el sud, com tenim pocs concerts, els concerts que hi ha sempre anem la mateixa gent i hem fet un grup molt guai, aleshores va ser molt bonico perquè era com a, joder, van a retirarse, espero que sea un hasta luego, van a retirarse tal i joder, venen aquí en poca gent que vull dir, són com a dintre de res estan tocant en el Wishing Center, per exemple, i els tenim aquí a que fas el gira i estàs en l'escenari. I per a mi va ser molt especial, però si me tinguera que quedar en uno seria Smoking Souls Festival. Mira, va ser, o sigui, vaig anar jo sola a la primera fila i entre tota la gent que havia va ser molt guai. És més, la xicona que tenia al costat no la coneixia de res i me va parlar l'altre dia i me va dir tal, t'he clavat en millors amics perquè he anat a un concert de Smoking Souls per a que vegueres perquè he estat en primera fila i no t'he vist. O sigui, a mi la gent me parla per a preguntar-me si estaré en X concert de Smoking Souls. Després, Zoo Crevillent també recorde que va ser molt guai perquè va ser com a, hòstia, el meu poble, un grupazo, perquè no hi ha altra definició, no sé, és que tinc carinyo a tots els concerts perquè cada un té algo d'especial, o sigui, hi ha molta gent, m'encanta, hi ha poca gent, també m'encanta, estem sols els xustos innecessaris, pues estem sols els xustos innecessaris. Me dona exactament igual perquè realment disfrute molt, és que ho intento explicar a la gent i no sé explicar-ho lo molt que disfrute, perquè és molt guai. Però així és que, o el meu primer concert de Smoking Souls també eren com a 40 persones en aquesta sala, va ser en el Campello, era encara que tenien que estar sentats i recorde aguantar-me la cadira perquè jo portava escoltant-los 3 anys i va vindre ma mare amb mi i recorda ma mare que no estava assimilant la situació de que jo m'estiguera tornant tan loca i era com molt guai. I després cada grup que ve al meu poble ho vist d'una manera especial perquè vulgues o no, és el teu poble, és la teua gent, ve gent de fora però estàs en la teua gent, en el teu ambient, és un escenari que has actuat tu possiblement i jo m'ho prenc d'altra manera, és com que no tens l'obligació d'anar en presses al concert perquè no arribes perquè potser estàs 10 minuts de ta casa i m'agrada molt que vinguin al meu poble, sempre és vist d'una manera especial i és de Xavi Sarrià en general. Xavi Sarrià en directe és increïble, jo no sé què fa aquest home però l'escucharia todo el rato, no sé, és que cada concert és una experiència. No sé dir-te uno que diga
no, el descartaria, no m'ho ha passat bé. És que acabaria abans, però no sé dir-te ninguno. Perquè tot el món té lo bo al seu punt, o sigui, que un grup té menys cançons, pues s'ho guanya en altres coses. Que un grup no balla, pues s'ho guanya cantant. Que un grup sap ballar moltíssim, pues te quedes loquíssim. Que actuen en un descampat, pues mira, jo què sé, és que jo crec que tot té el seu punt, o jo li busco tot el punt a tot també, però no sé, tots. És que és la pregunta més difícil que m'ha fet en la meva vida, jo crec que ha sigut, ho estic passant mal per contestar, perquè és que no sé elegir-me en uno. Se m'estan venint tots els concerts del món a la ment. Avui no has dedicat a parlar de música, perquè se te dona prou bé, Ja, però me passa. És molt de rato parlant. Parle prou de música. Lo que pasa es que no vull tancar-me, tipo, si vull queixar-me de batxiller també ho faig. Però luego hi ha 3 vídeos del festival y y luego uno de bachiller. Tens algun artista o algun grup que escoltes i la gent com que no l'associa a tu, que te diu que no te pega o que no quadra? Pues yo creo que lo que he dit abans de Zetangana o de, jo què sé, a mi el reggaetón en veritat m'agrada molt, què vols que te diga? Podria fer-me la xula de, no lo soporto, però no, tipo, m'agrada prou, a mi la Bad Gyal me flipa també, o jo què sé, Cupido, que és un grup així, no sé quin estil és pop, però m'agrada molt, Ginebras m'agrada molt, Cariño m'agrada molt, jo què sé, així que no me puguen associar, jo crec que ells, però perquè la gent se pensa que sols escolten música en valencià, però la veritat és que no. El meu top de l'any passat de Spotify, el 3 era Zetangana, per exemple, Bad Bunny, m'agrada molt, el nou disc és una locura, per exemple, i si he de fer un vídeo en valencià xerrant de Bad Bunny el faré, que no m'he de tancar a res. Jo crec que aquests estils, però me passa molt que estic de festa i estic cantant a tope la Bad Gyal o estic cantant qualsevol cançó y me ve el típic listo de turno de que te la sabes, es que como solo escuchas música en valenciano y yo, tipo, la gasolina es internacional, tipo, pareu ja. No, però, escolta, absolutament de tot. És que crec que la gent mira els meus playlists i se queda un poc loca, però també sóc una xicona que viu atemporalment en la seva època Disney Channel. Tipo, escolta High School Musical una vegada per setmana, com a mínim. Avui he anat a l'institut, escolta High School Musical, o Camp Rock, o Hannah Montana, o el que me poses, o Disney en general, i me dona exactament igual. O sigui, segurament la meva cançó més escoltada de l'any serà alguna de High School Musical. No m'avergonye, me sent molt orgullosa perquè són verdaderos temazos i això la gent no se ho espera, jo crec. També perquè no sé pronunciar l'anglès, entonces no les cante, però jo crec que aquest conjunt de Zetangana, Cupido, Bad Bunny, reggaeton en general i Disney és la meva caja de sorpreses. Per a mi no és sorpresa, però per a la gent sí. O sigui que, ale, opinar si queréis. Un palo, Sara, ¿no? Matarme, yo ya estoy muerta. ¿Podries destacar alguna cançó que et recorde algun moment especial de la teva vida? Pues espérate. Pues és que no és que no se m'ocorrisca ninguna, és que hi ha moltes. A veure, vaig a dir Her, però perquè la tinc tatuada, saps? Perquè no se m'ocorrisca altra. Perquè és que Her és la meva cançó preferida de la Fumiga, en molta diferència. Tipo, me pareix un verdadero temazo. Damunt abans s'obrien el directe en Her i era com que és la mia ja. I res, és que jo en 2022, com que vaig tindre un any super loco, tipo vaig començar a xarxes ja a tope, tal, no sé què, i jo volia tatuar-me algo amb ma germana, per això Her, de hermana, ho explico en un TikTok, però bueno, de hermana, i no sabia el què. Entonces la Fumiga va treure Her i jo li vaig dir a ma germana tal, abans d'escoltar-la, sé que vull tatuar-me-la. No sé per què, sé que va molar-me. La vaig escoltar
vas plorar molt, perquè damunt me recorda molta gent, aquesta cançó, perquè és el que hi ha, en plan, si tens gent lluny, i la cançó diu, no me importarà poder tocarte, no me importarà poder besarte, no eres real, i que, pues, saps què te diga? I res, és la lletra de ma germana, i mola molt, o sigui, la cançó de Her és atemporal, m'agradava molt. I també comèdia dramàtica, sé que no faré la fumiga, però comèdia dramàtica, quan estic mal, ahí està comèdia dramàtica, siempre. O sea, es como una cosa que me fascina y me diu, podries estar pitjor, i ja està. I moltes cançons més, tipo Nòmades de Smoking Souls, Abraça el coret i És lo que hay. Després, és que podria dir tantes cançons especials per a mi. Després, Les ungles d'Aina Palmer, l'escolte i és que me ve Aitor a la ment, encara que ell ara està molt enamorat, però és la nostra cançó, o Principis de la Fúmiga, tipo, jo se me ve a la ment estar en el sessió cantant la Aitor a tope, és que qualsevol cançó allí, tipo, me porta records molt bonicos, tipo, o jo que sé, tinc una casa menuda d'Ester, és que l'escolte i jo plore, és que no puc evitar-ho, és que me salen les làgrimes perquè me sé molt afortunada de... Jo què sé, és que jo soc molt sentimental i més en la música, però literalment podries pillar qualsevol cançó, me la poses i jo te dic, buah, sí, esta me recorda tal, però totes les que he dit és que... O el tonteo, por ejemplo, de detalles, o sea, es increíble. Tipo, hay una lletra súper bonita, pero a mí me recorda el festival de este año moltíssim, però moltíssim. O, jo què sé, al festival, per exemple, me recorda moltíssim la cançó d'Auxili, la del festival. La cançó jo l'escolté i se me va a la ment tots els festivals, i és molt guai, això. Molt guai. No he dit la bona. La meva cançó és Carrasquetón, perquè jo soc músic i la meva gent són músics tots. I dime tu un músic que no toca Carrasquetón, pues molts, però és com la cançó que defineix la meva vida perquè tu el valencià, la fúmiga, les xarxes i la gent de la meva banda, que se sap Carrasquetón. Me queda Carrasquetón i mira que no la puc escoltar perquè la tinc cremadíssima, tipo no puc en ella. Començo a escoltar Carrasquetón i a no ser que siguin des de la banda, la saco perquè ja l'he escoltat moltes vegades. Però Carrasquetón és festa, és jangueo, és tot. Per a mi Carrasquetón és tot el bo que hi ha és Carrasquetón. Increïble. Carrasquetón, si vols retallar tot l'anterior, retalla-lo i te quedes en Carrasquetón. Resumir la resposta, Carrasquetón. Ara és quan puges un vídeo de 3 minuts i totes les respostes tallades tallant quan m'enrotlle. Jo ho faria, te respeto. Ho deixaria tot en 2 minuts en les respostes definitives, no? Bueno, entrem en recta final de l'entrevista, últimes 3 preguntes. Que estaves tu ja contenta parlant de tu. I s'agradaria saber el teu àlbum Zona de Confort i ser àlbum que quan estàs mal, quan vols desconnectar de tot, te'l fiques de pe a pa i oblides de tot el món. Sandra York de Smoking Souls. No tengo nada más que decir. Es el primer álbum que vaig escoltar, és l'àlbum que continuo escoltant i serà l'àlbum que li poses meus fills i els meus nets en el cotxe perquè me pareix que està super ben fet. És que està cuidat cada detall, encara que el de la cura està molt bé. Jo me quedé en Sandra York, però perquè li tinc molt de carinyo. Tipo, jo recorde en primer de l'ESO escoltar Sandra York, escoltar cançons soltes i dir, esto es arte. I és increïble. I estic bé, escolte Sandra York. Estic mal, escolte Sandra York. M'avorrisc, escolte Sandra York. He de fer una redacció, escolte Sandra York. No tan exagerat, ara se m'ha passat un poc, però sí que me'l sé de pe a pa. O sigui, me sé totes les cançons de principi a final. I no el tinc en físic, tio, no el tinc en físic perquè se va esgotar. He anat a totes les botigues de tots els concerts i no el tinc. I la sudadera de les plomes tampoc la tinc, i la vull, la veritat. Si algú me la vol vendre, jo la compro. Però increïble. O sea, eixe disc és totalment increïble i és que és el meu disc. Jo sé que me l'han fet a mi. Sé que no, perquè no era fan de Smoking en aquell moment, però
está fe para mí. Y luego Epic Solete, ¿qué dice de Epic Solete? ¿Qué vamos a decir de ello? Però mira, dels discos que tens ahí darrere també me sé tots de pe a pa, perquè són grups que m'agraden molt i que més... És que tinc aquí llistes de concert, tipus, hasta que posen el Son de Terra, pues jo me les penjo aquí, però no, és que tal. És de la Fumiga també, però els de la Fumiga estic molt cremats. No va mal, m'agrada molt la Fumiga, però estic molt cremats, però és que Cendra Llors no me canse. Podria escoltar tots els dies de la meva vida Cançó de la Son i ho faré tots els dies de la meva vida, perquè és la millor cançó del món i ja està. I Cendra Llors és el millor disc que s'ha fet i per fer... Cada un té el seu disc preferit i a mi m'encanta saber els dels demés, però jo sempre diré que és Cendra Llors, a no ser que un dia ho deixi de ser, que no crec, perquè porta siguent 5 anys, 6 anys en la tonteria, O sea, eso es fidelidad y lo demás tonteries. Ojalá tornem pronto Smoking, que no se'n vagin molt de temps, perquè fa falta. Jo la veritat que me quedé tranquil·la per el fet de que he gaudit molt d'eixe concert, a part de que he anat a molts concerts seus, o sea, no és que he anat i he estat, no, és que jo he estat en tots que he anat, en tots els que no ha hagut ni uno que no estigui en primera fila, deixant-me la veu, plorant-los, cridant-los i dient-los lo guapos que són. I me dona vergonya, després me dona vergonya perquè és com a, tio, compartiu panorama, lo tonto. Compartiu fans, segurament. Comporta't un poco. Luego me trobe en Estrés 10, me vas trobar en... Luego acaben el concert y vienen a saludarme y es como aquello en la cara plena de llagrimes, ay, sí, ¿qué tal? Me muere la vergüenza. Però jo me quedo molt tranquil·la perquè sé que he gaudit molt, he disfrutat molt. No m'he quedat... lògicament tinc ganes de més. Aniré segurament si van al festival, tornaré a estar en primera fila, però que si ara me digueren tal, ja està, jo ploraria, perquè vaig plorar quan van anunciar que se daven un tiempo, vaig plorar molt. O sigui, m'ha fet mal, això més mal que altres coses, però no me quedaria en ganes de ai, no ho he disfrutat de tot, ai, no sé què. Per què? Perquè sí que ho he fet, o sigui, és el que hi ha. La meitat de fotos del meu Instagram són en concerts de Smoking, perquè és que els fotògrafs me veuen i és com... és la definició. Anem terminant, ens queden 2 preguntes. M'encantaria que ens contares els 5 artistes, 5 grups que han anat marcant la teua vida musical. Hòstia. Vale. La Fumiga Smoking Souls. Això està clar. La Fumiga Smoking Souls. Madre meva, m'has pillat. La Fumiga Smoking Souls, jo diria també... És que estic mirant perquè tinc moltes coses de grups ahí. Zo, 100% també. Zo és increïble. La Musca, vaig a posar el urbano, Figaflaues, Musca, Detallets, tot. Bueno, Detallets a part, però i tot l'urbano catalanet, perquè crec que l'urbano catalanet és molt important, perquè realment els joves escoltem urbano, i qui diga que no miente. I realment, si juntes urbano i català, fas una música per als joves, punto. Ja està, és que no hi ha que donar-li més voltes. Com que Coti per Coti és tan famós? Perquè té un ritme diferent, i tampoc li estàs clavant un missatge super visca als països catalans en la ment. Que jo entenc que hi ha gent que fa cançons, però la gent que se queixa de que els grups ara no són suficientment reivindicatius, jo tinc la meva opinió, però crec que té que haver de tot. A mi també m'encanta molt anar a concerts d'Every Night i fer pogos en Yo Soy Campesino Puro i creu-me la major campesina del món quan no ho soc, però crec que també és normal que si el Bad Bunny parla de que ella és calladita, la Musca parla de barras guarras i és totalment vàlid i està fent un favor a la llengua increïble. El que passa que la gent parla des d'un privilegi lingüístic de visc en un món totalment valencià, tot el meu cercle és valencià, tot el que faig és en valencià, doncs no puc veure que hi ha gent que necessite aquestes coses per a simplement normalitzar-ho. Parla des d'un privilegi que, ojalà jo,
pero no me pasa. Entonces, yo, todo lo que siga urbano, es que adelante, es que m'encanta la música, ara mateixa no se casa en mi perquè ja no vol, però és increïble. La música jo crec que ho està petant, però crec que va petar el doble. Crec que va per molt bon camí i que si guarda este vídeo, la música va a petar-ho molt, molt. Ja saps ja de lo que estaves parlant. Sí, pero Smoking Souls, luego otro detalle. Smoking Souls, la fúmiga, detalles. I vaig a posar Queen per ahí, però realment segurament diria 40.000 més, però Queen el posi 100%, perquè m'encanta Queen. Ara no l'escolto tant, però m'agrada molt. Ai. I última pregunta, hem arribat ja al final de l'entrevista i ens encantaria que ens recomanaves 3 cançons per a que escolti la gent a sa casa. 3? Has dit? Tenim que elegir. Estic en l'Spotify, Em pareix bé. Vale, vaig a dir Prendre el Nord de Neus, perquè és increïble aquesta cançó, a mi m'agrada molt, però molt, i crec que Neus, jo vaig anar al Festjoc i jo, buah, Neus, que guai, i crec que poca gent m'ho sabia més cançons i me va saber molt mal perquè jo me sé bastantes. Després, Diable de Figaflauas i la Mosca. Aquesta cançó és la meva cançó preferida, crec, d'este moment. I després vaig a dir una cançó que tot el món se la sap. Segurament que l'escolten des de fa anys, però jo la vaig descobrir l'altre dia, que és En busca del fuego de Ciudad Jara. És preciosa. I la porto escoltant una setmana. I, claro, ho he dit a la gent i la gent, claro, tal, si és preciosa. I jo, vale, no lo sabía, dejarme en paz. Y extensores automáticos en general, que no se nos olvide. Escoltaré. Pues no res, Maria, t'has passat l'entrevista? Ai, que guai. He estat molt a gust, Sí. Pues, que la gent no me tinga molt en compte, que yo solté cosas y ya está. Menos en lo de extensores automáticos. Això te tenen que fer cas, sí o sí. Però després ja, si volen, i si no, pues no res. Pues ha sigut un plaer tindre't. Igualment. Pots despedir amb un missatge per a la gent. Res, que li seguiu i que me seguiu a mi, que som gent molt maja, que escolteu música, que és una cosa molt bona, de tot tipus, no l'hagués feo a nada, que anigueu de concerts, per favor, encara que costen diners, suport els grups, anava a dir-ho en anglès, però no m'hi bé, i res, que respecteu els músics en general, ja està tant els de banda com els de xaranga, com els músics cantants i tal, i ja està, que aneu de concert i que es veiem, si aneu segurament es veiem i que me saludeu, ja està. Fi.